Al voltant de la cursa es van organitzar diferents activitats paral·leles que van animar molt el cap de setmana. Una de les més interessants va ser la conversa amb Xavi Moya, que va compartir la seva experiència de com l'esport ens ajuda a superar-nos i fins i tot pot ajudar-nos a superar addiccions. La 5a edició del Trail d'Enes de Morella ha comptat en la participació del corredor Xavi Moya, que ha protagonitzat una xerrada amb el periodista morellà Miquel Agost sobre l'addicció a les drogues i el paper de l'esport com a via de superació personal. Aquesta xerrada, celebrada divendres, ha servit com a tret de sortida per a la cita esportiva morellana. Xavi Moya, originari de Tarragona, però amb profundes arrels familiars a Morella, ha compartit la seva experiència vital i com l'esport el va ajudar a deixar enrere una etapa marcada per les drogues. En especial ha destacat el seu projecte Quilòmetres contra la droga com a eina clau en aquest procés. Bueno, jo soc addicte en recuperació, porto 9 anys en un procés de sanejat personal d'una addicció greu a les drogues. Vaig estar molt al límit, vaig fer un intent de suïcidi i en el procés de recuperació, al centre on vaig estar ingressat, entre moltes disciplines de salut mental i personal, me van pautar el deport, que per a mi era un fastidi total al principi, perquè estava totalment fora de les meves rutines, però algo va fer clic en el córrer, especialment el córrer en muntanya, algo va fer clic i al final ha vingut a ser una de les meves passions i principals dedicacions. Per a Moya, córrer és un esport molt agraït, ja que permet percebre ràpidament l'evolució i el progrés personal. Ara l'esport s'ha convertit en una forma de vida que li ha portat beneficis no només físics, sinó també emocionals i socials. A veure, per a mi el córrer, el principal avantatge que té és que comences des de zero, que tu el dia que comences a fer 3 passets corrent ja ets corredor. Tant fa que corres 2 quilòmetres o 15 o 20 o 50 o 200, ets corredor, que depèn de tu sol, que el progrés és espectacular immediat, llavors aquí se va generant una autoestima, físicament es comences a posar un poquet bé per poc que agarres un poquet de rutina i després, si realment ne fas una afició, doncs com ha sigut el meu cas, t'aporta un entorn social, conèixer gent, tenir oportunitats com esta i és construir-te tot un model de vida nou, saludable, en gent en la que comparteixes una afinitat i generes sobretot una autoestima i una càrrega de valors. A més, s'ha mostrat especialment orgullós de la seva connexió amb Morella i de poder participar en una cursa celebrada en la seva terra d'origen. Jo soc d'arrels profundes morellanes, les xocolates Ortí de Morella són dels meus bisabuelos. Jo no he nascut a Morella, però demanant permís me considero morellà d'adopció. I llavors, per a mi és un dia superpotent perquè venia a córrer la Denes, que ja fa uns anys que la volia córrer i no trobava mai l'any adequat. I a més ben invitat per a fer la xerrada de presentació i d'explicació del meu projecte de quilòmetres contra la droga per visibilitzar les addiccions i el poder del deport en l'ajuda a la superació de les addiccions és increïble i l'entorn espectacular, espectacular.